que hi havia una ordenança, que era l'ordenança d'allà, diu, escolti, Ramon, diu, vol que l'ensenyi per car, vol que l'ensenyi una coseta, dic, ensenyi. Hi havia una cortina. Hola, noi. Buenas. Buenas. Hi havia una cortina i en l'estàtua d'en Busto d'en Franco. I jo li dic, què és això? Diu, mira, va passar per darrere, per l'altre costat, i va obrir una porteta. Diu, això és el Parlament. Doncs jo vaig quedar de pedra, ni sabia que existia el Parlament. Pues, llavors jo estava tot a l'Anyes i tot allò. Això era als anys 60? O sí? Això era al principi, però si vaig estar 40 anys, més enrere i tot. Ah, cap als 50? Sí, sí, més i tot. Era al principi, mira, si vaig estar 40 anys, i era al principi que feia un any que estava allà o una cosa així. Així feia, el que passa ara ja. Bueno, t'explicaria de tonteries d'aquestes a muntanyes. Gràcies, Ramon. Vinga, doncs.